Molt bona tarda a tots. Molt benvinguts al Col·legi d'Arquitectes. Molt agraïts d'estar en aquest acte d'homenatge a tanta gent i tantes cares conegudes i tanta gent que ha sigut important en l'arquitectura d'aquest país. Aquesta línia de fer homenatges amb arquitectes que ens deixen i que han tingut una petjada important és una línia que aquí al Col·legi l'hem fet normalment a petició, però que la Vocalia de Cultura, i ara ho parlàvem amb en Josep Ferrando, hem decidit que intentem impulsar-los a tots, perquè tornar a repassar temes, edificis, maneres de fer, maneres de projectar, tenir una petita exposició com la que tenim a baix, que ens ha cedit en Miquel, l'Espinet i de la família, diguéssim, del que estava treballant el Toni Obac, pensem que és una manera de recordar molt interessant i molt de la manera de ser que hem de ser aquí al col·legi, que és difondre la bona arquitectura i els arquitectes que l'han fet. Jo voldria agrair primer de tot a en Miquel Espinet, que ens ha ajudat a tirar endavant aquest homenatge, que des del primer moment que vam parlar va dir sí, ho veig i està clar, ho farem. Vull agrair als assistents d'avui, el Pere Joan Reballat, que ens farà de moderador de l'acte, però també el David García, el Joan Ardèvol, l'Enric Stigman i en Lluís Nadal. Però per recordar una mica el Toni, que era una persona que tenia una manera de fer molt transversal, que treballava l'arquitectura des de molt a dintre, diria jo, perquè quan te'l trobaves i parlava es havia implicat sempre molt amb el que estava fent i t'estava explicant, els dos minuts t'estava explicant de quin projecte estava treballant, o quan estava, jo recordo quan va començar a tenir relacions amb la cambra, estava estudiant un projecte de fer una recerca i que per tant es posava amb tot implicant-se molt. Va ser un home que es va implicar també en el Col·legi d'Arquitectes de l'any, no recordo malament, ho tinc aquí apuntat, del 78 al 84, va ser membre de la Junta de Govern. Va estar també a la Cambra de Comerç de Barcelona i avui ens acompanya Miquel Valls, el seu president. També va estar en el Consell Assessor del 22@. També va ser un home que va ajudar a fundar la Caixa d'Arquitectes i la Fundació Àrquia, encara que potser després els que el coneixíem sabem que no va sortir bé d'aquí, però sí que va ajudar i va entrar i es va implicar en un tema que creia que era important per la difusió de l'arquitectura també, com és la Fundació. Però segurament una etapa que aquí tots recordeu i molts que esteu aquí heu compartit és l'etapa de docència del Toni, que ha sigut des dels anys 80, que estava professor a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, fins a l'últim moment pràcticament, i que per tant ha deixat una petjada segur en molts dels arquitectes actualment que estan treballant aquí a Catalunya. Jo el meu record per en Toni, que m'agradaria deixar-vos aquí també amb l'oportunitat de parlar aquí, és que era una persona molt afable. I quan dic afable és afable, o sigui, no era amable, era afable. Era una persona que t'escoltava però que també et transmetia, que t'inoculava una mica sempre amb tot el que t'explicava, que tenies que aprendre una mica més, que tenies que tirar endavant, que s'implicava fins al final i et demostrava una energia, una responsabilitat i un estimar que crec que és el que almenys és el record que jo m'emporto. Per tant, espero que tots avui disfrutem també d'aquesta sessió. Gràcies. Arquitectes, amics, col·legues, família, la idea d'aquest acte, efectivament, com diu la degana, es va decidir el mateix dia de l'enterrament del Toni. No sé quants dies portava la degana amb el càrrec, però ens vam comprometre, ella i jo, de fer alguna cosa, passat un temps, amb homenatge i amb record del Toni. Sobre com s'ha muntat aquest acte, doncs una mica ha estat muntat per tothom. La gent pròxima, la gent del despatx, el propi col·legi,
Cultura, el Ferrando, etc. Tots han donat un cop de mà per fer el que veureu ara i l'exposició que hi ha sota. Del meu soci, evidentment, podríem parlar moltes coses, molta estona, i de ben segur, jo crec que molts dels que esteu aquí podríeu contar anècdotes, històries, perquè el coneixíeu moltíssim i són molts anys els que hi ha darrere de cada una d'aquestes amistats. Però jo vaig demanar a la degana que el meu paper, el paper del seu soci, del soci viu, quedés en un segon terme. Per un motiu, perquè el despatx continua actiu, el nom de la societat Espina i Tubac continua en producció i perquè bueno, la rellevància avui és només del Toni. Però jo crec que havia de sortir en algun moment i fer els agraïments. Vaig quedar així amb els organitzadors, fer els agraïments i fer-los ara, no després, ara que estem bastant sencers, perquè això en qualsevol moment podem canviar el caire de l'acte. Jo vull fer tres agraïments, podria fer un a un, però farem tres agraïments per lligar conceptes i històries i memòries. El primer, permeteu-me que el primer agraïment es remunti a la nostra coneixença, al despatx de Calvet d'MBM. Vàrem treballar entre el 72 i el 75 en un estudi d'arquitectura, que probablement alguns de vosaltres evidentment el coneixeu, vosaltres n'heu sentit parlar, un despatx d'arquitectura que aleshores era un despatx d'arquitectura molt gran, un despatx d'arquitectura extens, complexa, singular, en ocasions brillant, però sempre, sempre, al nostre parer, del Toni i meu, molt formatiu. De l'Oriol en vam aprendre de tot. Coses bones, moltes, alguna cosa dolenta, potser també alguna, però per nosaltres va ser l'inici d'una llarga amistat. Els Buigues, que en dèiem nosaltres, ens van convèncer que només amb la fidelitat al grup podíem tirar endavant una societat d'arquitectes. En aquell moment ja hi havia altres arquitectes associats, però era una certa tendència que les parelles d'arquitectes sempre han estat conegudes. No? Però en aquell moment vam veure que la fidelitat era un sentiment profund de lleialtat i sense això era molt difícil tenir una vida llarga en conjunt. L'Oriol, un dia, en aquella època, aquells anys 74, 73, 74, 75, un dia va trucar, ens va cridar l'Acevillo i a mi, i ens va dir: vosaltres no teniu el projecte final de carrera fet, però què feu en aquest despatx? Si no feu el projecte final de carrera en 5 o 6 mesos, us fotré fora. I ens vam posar a fer el projecte final de carrera per les nits, que treballàvem fins a les 8, no? I el Toni, que ha estat sempre una ajuda innegable amb tot el meu, vull dir, em va ajudar, per les nits fèiem el projecte final de carrera. I jo crec que la nota que em va donar els sostres s'ha tingut que donar al Toni la meitat, almenys la meitat de la nota. Però bueno, així ens vam rodar i vam començar a treballar junts. El Martorell, el Josep Martorell deia: aquests dos nois fan les coses molt iguals, però són molt diferents.
I això ha estat bàsic en tots aquests anys, perquè hem sigut molt diferents, molt, enormement diferents. Tots els que coneixen molt el Toni i em coneixen a mi, doncs ho diran, però les coses les fèiem igual. Tan igual que vàrem, ens vam donar compte, el Josep Martorell, que ha sigut, tenia molta fama en aquell moment de ser un dels millors directors d'obra de Catalunya, ens va ensenyar com es feien les direccions d'obra. Anàvem, el Toni anava amb ell per a unes obres i jo anava amb ell per nosaltres. I no sé si l'Enric Stigman, que estava amb nosaltres en aquella època, ell estava en un altre departament, ho feia d'una altra manera. I ens va ensenyar a dibuixar in situ, diguem, a peu d'obra, a dibuixar amb algun paper, algun llapis, etc. Nosaltres, quan ja vàrem independitzar-nos, vàrem pensar que aquest tema d'anar dibuixant, i una vegada venia l'Oriol Buigas, l'altra vegada venia el David, poc, no era un bon sistema. Un sistema millor era dibuixar amb una llibreta, que aquesta llibreta no es pogués arrencar, no es pogués treure els fulls, sinó que quedessin els fulls amb la llibreta. Per tant, o perdíem la llibreta o allà estava la història. I així podíem començar, que nosaltres pensàvem que tindríem molta feina, començar a portar direccions un i l'altre. Una mica, a vegades la portava jo, uns mesos després la portava el Toni. Aquesta és aquesta idea inoculada per MBM ha sigut, per mi, ha sigut decisiva en la pervivència del nostre despatx. I aquest és el meu agraïment. Ara no hi són, aquí, però el meu agraïment a aquestes persones, aquests grans arquitectes. El segonament, vull agrair als socis del despatx i als col·laboradors històrics que després dels anys ens ajuden i ens donen suport. Quan va morir el Toni, va haver-hi un daltabaix, al despatx va haver-hi un daltabaix, perquè som dos i, clar, fallar la meitat va ser un daltabaix. I tots les persones que treballàvem i treballen amb nosaltres en aquests moments van dir, això, Miquel, ho aguantem, t'ajudarem nosaltres. I aquest és el meu agraïment. Ara ha passat un any i han estat claus per la meva continuïtat. No? Sense el Toni, el despatx se sent orfe. Vàrem estar uns mesos que la secretària del Toni, la Vanessa, li posava un ram de flors a sobre la taula i les llums sempre enceses. Ara, doncs, ha passat més mesos i hi ha nous encaixos, han aparegut inesperades col·laboracions i s'ha fomentat un nou grup, un nou despatx, sempre amb el nom del Toni Ubach. És a dir, el despatx nostre es continua dient Espinet Ubach. I això ha passat amb altres despatxos del món i hem pensat que per què no es pot fer aquí. Per tant, el meu agraïment al Xavi Osarte, a l'Esther Segura, a la Berta Grau, que són els nous associats, al Josep Perramon, la Vane Martínez, que està al Japó, la Marta Longo, que són el cos central del despatx, i doncs, a la Clara Escartín, l'Elisa Miranda, la Inés Agriano, la Judit Belilla, etc. Moltes gràcies. Això també podria ser extensiu amb gent que veig aquí, que estan molt temps al despatx, treballen en col·laboració i podríem fer extensiu, em perdonareu que no anomeni a tothom. I finalment, el meu tercer agraïment és al col·legi. I en concret a la seva degana, que ha parlat fa un moment, l'Assumpció Puig. I a la vocalia de cultura amb el Josep Ferrando. Però vull agrair especialment a dos personatges, dos arquitectes, dos joves arquitectes, que és el Pau Baget i la Maria Giramé, que estan aquí, perquè ens han aportat al grup, al despatx, amb els concursos, ens han aportat talent i joventut.
I a més, el Pau Baget havia estat col·laborador del Toni a l'Escola d'Arquitectura, ara és professor a l'Escola d'Arquitectura, i per tant hem format, és una espècie de segon cercle del despatx, i ha comissariat, ha fet de portar en veu, diguem, ha dissenyat una mica l'exposició. Per això aquesta exposició s'ha tornat a portar les famoses llibretes, famoses per nosaltres, no per ningú més, però aquestes famoses llibretes que s'exposen, ja s'han fet alguna exposició a la nostra carrera, però es tornen a portar en el col·legi, que és un document, nosaltres que no dibuixem amb ordinador, és l'única solució que tenim per connectar i per comunicar el que volem fer. Per tant, tot plegat, hem volgut, una mica he volgut argumentar aquest profund agraïment, molt, per mi molt extens, amb noms de vosaltres que podríem afegir, no? Avui és un dia de records i d'emocions que el Toni, evidentment, se'ls mereix llargament. Jo parlar del Toni, si em permeteu, no ho faré, perquè se'm tallarà el discurs, però vull dir que ha sigut una persona que a mi, és una persona d'una generositat enorme i que a mi m'ha ensenyat molt. O sigui, això és, hem sigut amics, hem sigut molt amics, hem passat 45 anys o 46 anys plegats o 47 anys plegats i tots els que ens coneixeu i heu estat amb nosaltres sabreu que tot ho fèiem igual. Ja dic, érem diferents però tot ho fèiem igual. Teníem les mateixes aficions, els mateixos llocs, viatjàvem als mateixos llocs, és a dir, era una repetició. Els nostres despatxos eren iguals, però iguals, vull dir, iguals tot. I els que tenia jo, que eren diferents, lògicament, però que eren dels dos, tot el resta era igual, exactament igual. I bé, aquí estem, un arquitecte que, si m'ho permeteu, doncs ha sigut d'una enorme vàlua, que el temps suposo que anirà posant al seu lloc. Gràcies i estaré tan content i tan agraït que després puguem estar una mica plegats i deixar-me una mica de respiració perquè just he passat aquest tràngol. Gràcies. Bé, bona tarda, família, companys i amics del Toni, ens hem trobat aquí per recordar i compartir moments i experiències amb el nostre amic Toni. De fet, això funcionarà, que us presentaré ara breument els integrants de la taula rodona, intentant explicar quina és la vinculació també que teníem amb el Toni, i després ens hem proposat unes intervencions breus, que també faré jo una meva explicant la meva relació, el meu tracte personal, i després, diguéssim, després d'aquí intentar fer algunes preguntes creuades per obrir després a tots vosaltres i poder d'això compartir, com ho dic, aquestes experiències i moments, i jo crec que aquest tan merescut acte en aquest lloc com el col·legi, no? Probablement és dels actes que té més sentit que es produeixin, diguéssim, en aquesta casa. Jo primer començo dient, està aquí, ens acompanya Lluís Nadal, arquitecte, professor, un referent, diguéssim, en el projecte residencial a Catalunya i una persona de la que el Toni va començar a la universitat com de professor jove amb el Lluís Nadal. De fet, va coincidir que els de la nostra generació, aquí crec que hi ha algú més que ens acompanya, vam ser alumnes
d'aquella promoció, d'aquell moment en què el Toni començava a donar les classes amb en Lluís Nadal. Després el Toni va col·laborar amb el Lluís i per tant aquesta vinculació ens explicaràs una mica i el que vulguis, no, d'aquesta relació. L'Enric Stigman, també arquitecte. Els inicis que han estat una mica ja ressenyats, del carrer Calvet i jo no ho recordo ja, però el carrer Camp, no? El carrer Camp, la unió de tot aquell conglomerat de despatxos, l'inici, la potència que tenia. Per tant, aquests moments de conviure dins d'aquella estructura important i potent, també professor, després en la mateixa càtedra amb l'Oriol Boigues, company de l'escola, eina. Bé, jo crec que també ens explicaràs aquests moments, no, que tenen sentit a través d'aquesta relació. Joan Ardèvol, aquest tècnic, bé, els Ardèvols, no? Per tant, els Ardèvols coneguts de tots nosaltres, tots vosaltres, ara consultors, però probablement companys de tants moments, no, de les obres, i amb els que jo mateix i molts de vosaltres hem compartit, diguéssim, com l'aventura de construir, organitzar i edificar. Jo diria també que és una persona que tant ell com el seu despatx, el seu germà, accedeixen al paper purament tècnic per convertir-se en un referent, diguéssim, a la professió. David García, vicearquitectes, en els últims anys, bueno, una empresa importantíssima d'estructures, però a més consultors del despatx Espineta Ubac i dels aspectes estructurals, especialment els últims 10 anys. I jo diria que molt centrats ara darrerament en l'edifici de reforma Passeig de Gràcia a Plaça Catalunya, la casa del Sagnier Pons i Pasqual, revisitada. Una casa que amb el Toni vam tenir oportunitat, estava molt, molt entusiasmat amb aquest projecte, la manera com també amb la, igual sortirà en algun moment més endavant, no? Aquesta idea de l'arquitectura a llarg plaç, llarg placista, les assegurances, aquesta idea que el paper de l'arquitecte havia d'accedir amb molt al del projecte. I jo crec que també amb en David les converses sobre estructura eren, mai millor dit, estructurals, diguéssim, i per tant eren, accedien als aspectes purament estàtics. No? Bé, la meva relació amb el Toni, i ara començo, va ser primer d'alumne, perquè en aquell curs, 1976 o 77, vam començar d'estudiants i després en aquesta jo em vaig incorporar de becari en el curs i allà vam compartir molts anys de docència, molts anys de docència, i per tant puc explicar aquest paper absolutament proper, de sempre de costat, de la gran qualitat tant de professor com de company, com d'arquitecte, en aquesta, que segur que també sortirà avui, de transmissió d'una professió basada en la pràctica, en l'experiència, diguéssim, en el coneixement, i que a mi em sembla que va aconseguir construir, mai millor dit, també tota una manera d'entendre. De fet, algunes de les imatges que jo us portava són d'aquestes sessions de l'escola, del curs. Aquí veieu, no, el Toni, no? Això és, crec que ho diu 2012, els actes de Cluenda, aquests actes on el contacte proper amb el material, els estudiants, jo crec que eren actes especialment volguts i estimats, no, pel Toni, en el que permetien, diguéssim, aquesta revisió i aquesta situació propera. Amb aquest curs que, amb alguns també dels professors que avui ens acompanyen endavant, teníem aquesta... el curs d'habitatge i ciutat. Jo us porto aquesta imatge que, de fet, surt a la web i és coneguda, diguéssim, aquesta, una, inclús veiem en el Pau Baget, jove de com a becari, el Josep Ferrando també un amic, jo, tots una mica més joves, tots una mica més joves, però el que és maca és la següent foto, veieu, que no és tan coneguda, diguéssim, aquesta, no? Que és la foto, diguéssim, després del acudit, veiem un Toni Rialler, un Toni que el volíem portar justament amb aquesta situació que, en la que abans d'iniciar la nostra habitual i rutinària rutina de classes, aquests moments, diguéssim, de concentració en el despatx. Finalment, jo diria que els últims anys jo amb el Toni vaig tenir
la immensa sort de poder acostar-me amb ell, perquè ell ho va creure així, i la part docent també va donar-me una part més propera a la que jo, bueno, perquè ja que us tinc que explicar de la seva qualitat humana i de la seva sensació de proximitat, que permetia que jo li transmetia pues, tots aquests problemes de curs, la docència, les dificultats de tirar endavant. I jo crec que també va donar a conèixer un Toni absolutament preocupat pel paper de l'arquitecte, per, diguéssim, el paper de com l'arquitectura pot transcendir i pot tenir, diguéssim, aquesta visió on el manteniment, la durabilitat, el pensar en l'arquitectura en uns termes de durada i en uns termes, jo diria, també socials, li era especialment proper. De fet, aquests dos dibuixos que jo he retrobat d'alguns treballs, perquè també sortirà, no?, que els interessos del Toni, és que, jo diguéssim, gastronomia, hotels, restauració, l'habitatge, els espais de comunicació, últimament els temes de ventilació i de com els temes de l'aire eren capaços d'explicar arquitectura de tant temps, no? Com aquest moment que ens explica la casa del quirurgo, del cirurgià a Pompeia, no? On els sistemes de captació d'aigua o les ventilacions, no? Aquesta idea de com la ventilació i l'aire era capaç, diguéssim, era un element substancial per a la sostenibilitat i d'explicar l'arquitectura de moltes èpoques, o com més endavant la casa Batlló, sembla que és la següent imatge, en aquest dibuix també molt bonic, molt dibuix, i que treballava per unes de les publicacions i les classes que ell li agradava, diguéssim, explicar aquests temes del moviment de l'aire i la ventilació, les cobertes, la forma, el pati, les fusteries vinculades a les idees de depressions d'aire, les deflexions, com, diguéssim, aquesta impregnació d'una, abans ho deia, d'un sentit pràctic de l'arquitectura que el portava al coneixement. Bé, jo amb això, la meva intervenció era aquesta, sobre explicant aquesta relació, i passo la paraula en el Lluís Nadal, que anirem per aquest ordre, no?, i explicar. Sí, sí. Jo necessito una mica de xuleta, perdoneu. A veure. Jo vaig acabar el 56, per Nadal del 56, 1956. Després vaig fer els 6 mesos de milícies, després em vaig casar i després em vaig anar a Ginebra. Que l'Alberto Sartoris m'havia trobat una plaça a Ginebra. Bé, vaig tornar i vam muntar amb un company que encara viu, que és el Vicenç Bonet, vam començar allà sobre la Renault, al carrer Rosselló, etc. I, bueno, lo habitual era agafar algun estudiant perquè passaven i demanaven si podien ajudar, moltes vegades sense cobrar ni res. El primer que va passar pel meu despatx va ser el Raimon Torres. Raimon Torres, a més jo coneixia la seva dona, etcètera, etcètera, molt bé. Raimon Torres portava una càrrega darrere molt important. I després van venir dos senyors molt simpàtics, que eren l'Enric Stigman i el Toni. Eren estudiants i, bueno, la universitat començava a estar molt moguda. Després explicaré el que va passar amb la universitat. I de tant en tant havia de cridar una mica l'ordre i dir, senyors, no discutiu tant, i te'n recordes? Bé. Aleshores, és curiós perquè heu parlat d'en Buigues abans, no sé qui, i en Buigues és un home que ho ha fet tot. Per Barcelona, per l'escola, per l'Ateneu, per les institucions 62, és un fenomen. És un fenomen, el Buigues és l'home, jo crec, més important de Barcelona, de la Barcelona nova, és el Hausmann, el Buigues, a veure si ens entenem. I bueno, amb el Buigues, el 66, em va demanar si volia anar a l'escola, i vaig entrar amb el Pere Llimona, que érem molt amics, però va ser l'any de la Caputxinada. Suposo que tothom sap el que va ser la Caputxinada, no?, una reunió, una tancada als caputxins de Sarrià, etcètera, etcètera, que va acabar malament. Va acabar amb un telegrama al ministre Lora Tamayo que tots els professors que estaven que havien estat allà tancats van signar i li van demanar la dimissió. No Lora Tamayo, al temps del Franco, demanem la dimissió del ministre. Clar, què va passar? Va passar que ens van expedientar.
ens van expedientar, vam passar per un tribunal d'ordre públic de la que era el president, era el rector de Múrcia, que no em recordo com es deia, i ens van... Hi havia el Joan Reventós, no sé si hi havia l'Ernest Lluch, hi havia gent molt important. I fem unes sessions l'estiu a casa del Paco Noi, que havia sigut director de La Vanguardia. I feia molta calor, i ell vivia en un cinquè pis, i aleshores obríem, ens reuníem 25 o 30, i naturalment aquestes converses es van aixecant, elevant el to, etcètera, etcètera. I tant en tant pujava aquella figura que molts no heu conegut, que era el vigilant dels carrers, molt útil. Pujava i deia, senyor noi, que se sent tot del carrer, eh? Bueno, el cas és que el més divertit de tot és que ja no hi vam pensar més. Aquesta inhabilitació va durar relativament poc, perquè això passava el 66, bueno, poc. Però quasi tots, al cap de 5 o 6 anys, van tornar a entrar a l'escola, ningú ens va dir res. Però el més curiós de tot és el que va passar fa 2 anys. Fa 2 anys surt a La Vanguardia una nota que diu que aquells 67 professors queden rehabilitats. Vaig quedar de pedra. De pedra, però és fantàstic, la justícia. Us imagineu? Bueno, aleshores, aquí hi ha uns companys que conec molt bé, d'uns quants d'aquests he sigut professor, eh? No, perdó, jo volia dir una cosa, és que volia començar diferent, per això necessito la xuleta. El primer de tot, vull donar el pes amb més sentit a la família, que no conec. Em va saber molt greu no poder-lo donar al seu moment, però vull dir, ara aprofito l'ocasió per dir que ho vaig sentir molt, perquè quan m'he dit moltes vegades en el seu soci i en Miquel, el Toni era com un fill per mi. Se m'ha sentit a dir moltes vegades. Ens aveníem molt, després, quan va acabar, al cap d'uns anys, va entrar amb mi a l'escola de professor, nada menys que amb el grup PERT, que tela, vull dir això del grup de PERT, però... Mira, hi ha dues persones que a mi m'han influït molt per aprendre arquitectura. Primer, la Montserrat Roca, germana del Roca Junyent, era la bibliotecària de l'escola. A l'escola del meu temps, d'arquitectura moderna no se'n parlava, no se'n parlava, tot era clàssic, tot era els ordres, dibuixàvem els ordres de memòria, una cosa fabulosa. O el Cadoro de Venècia, de memòria, eh? Bueno, amb el senyor Bona darrere el clatell. I... Què deia ara? Sí, ja està, fes-em. Fes-em, ja està. Bueno. Aleshores, Sí, això mateix, la Montserrat Roca era la dona que sabia més arquitectura d'Espanya, segur. Home, la Montserrat Roca ens donava classes a la biblioteca. Era fantàstica. Vam aprendre. El Mies i el Neutre, els vam... Allà vam començar a sentir-ne parlar. Ningú ens havia explicat res d'això, és que no us en feu càrrec del que era. Bueno. I després... La Montserrat Roca, però hi havia algú... Sí. Bueno, ja sortirà més tard, és igual. He dit que vaig ser professor del Ramallat del... Em sembla que t'havia també... Aquest a Barcelona, l'altre a Sant Cugat. I Lluís, també parlaves de l'estudi PER d'aquells anys i que hi havia dues persones que t'havien influït molt. T'havien influït molt. Una era la Montserrat Roca. A part de la Montserrat Roca, la segona gent que em va obrir els ulls van ser els PER. Els PER van ser els Beatles de l'arquitectura. Autènticament els... No, no rieu. O no, Enric, tu que els coneixes també, no són els Beatles de l'arquitectura. Ah... Jo vaig aprendre moltíssim amb ells, perquè em van formar un grup, em van dir si volia anar, i vaig passar pipa. I aleshores me'n vaig emportar el Toni. Com que era fill meu, me'n vaig emportar. Bueno,
Tot això és la formació. Aleshores, la meva estada a l'escola, hi va haver una baralla amb el director i em vaig telefonar al Vallès i em vaig anar al Vallès. I el Vallès va ser l'any 75, només arribar al Vallès, doncs em van donar l'edifici nou per fer i, bueno, molt bé. I em van jubilar l'any 1999. Ja podeu comptar l'edat que tenia, no? Ja us jubilen a 70, no? No cal que feu més càlcul sobre el que tinc ara. Bueno, un grup que vam fer també, els vaig demanar un any, una que em va costar molt car, un any sabàtic, en deia. Un any sabàtic vol dir, bueno, tots ho sabeu, no? Que vol dir que demanes permís per no anar a l'escola i que tornes a reprendre. Anava tot una mica així, eh? Era molt més familiar tot. I quan vaig tornar, doncs, m'havien pispat la plaça. Això que el director, quan vaig marxar, va dir, però mare de Déu, quin desastre, te'n vas, etcètera, etcètera. I al cap d'un any torno i diu, ah, ara ets aquí. Bueno, no passa res, em vaig anar al Vallès i vaig estar molt bé, eh? Les coses com siguin. Parlant del Toni, jo volia, aquests dies he estat buscant alguna fotografia i no trobo res, perquè hi ha un munt de papers a casa meva i més perdo una mica la memòria. Però el Toni tenia una foto, que em sembla que és aquesta? Ah, aquesta, que me la va donar la Marta Peris. I després en tenia una altra, a Poblet. Tenia una foto a Poblet, perquè va venir. Jo vaig restaurar el Palau de l'Abat de Poblet. És una feina molt bonica i el Toni estava interessat per això, perquè no sé si sabeu, que tenia un germà del Cister. El Toni tenia un germà del Cister, que s'havia passat la vida a Jerusalem amb els estudis bíblics que feien, que tots els portaven allà. Després va acabar, em va explicar el Toni, una cosa molt curiosa, que es va acostar a Espanya, però es va quedar en una illa petita, davant de la Costa Blava. Mira, no sé, hi havia un petit cenobi, etc. Parlem del Toni. A veure, el Toni era un xicot alegre, simpàtic. No... Jo crec que tenia una cosa molt bonica, que era una certa vocació de servei, innegable. Va fer dues coses molt importants. Una, i aquí hi ha el senyor, no tinc el gust de conèixer-lo, però vostè coneix el meu germà Bessó, no? Senyor Valls? Que sí? D'acord. Doncs el Toni va entrar de vocal de la Cambra de Comerç, Indústria i Navegació, no? Es diu així, fixa, tres coses, eh? I, bueno, molt bé, no? Perquè s'interessava per tot. Que no hi quan hi posava. I després al col·legi va fer una feina amb la... És el que va muntar, no me'n recordo, no, la capella no la va muntar ell, ell va muntar la caixa, sí, esclar. Bueno, la caixa on que no l'he usat mai, no me'n recordo. No, és que és així. Ja, doncs amb el Toni, l'última vegada que vaig veure el Toni Black va ser en aquesta fotografia fa dos anys, aquí estem tots aquests, que això, com tots reconeixeu, és una de l'aula de l'extensió de l'escola que va fer el CODERC. I després, pocs anys abans, havien anat tots dos a Poblet per aquest sentiment que tenia ell bueno, que se sentia una mica del Cister. I ho van passar molt bé, molt bé. Jo em sembla que no puc dir res més, no. Ja ho he dit tot. Gràcies, Lluís. Enric Stigman. Sí, bueno, jo porto... També xuleta. Tres línies. Jo no parlaré del Toni Ubach, arquitecte. Jo parlaré del Toni Ubach, company, amic...
i no sé, vull dir, la vessant menys professional, deixem-ho dir així. De totes maneres, vull dir, evidentment, ens vam conèixer en el despatx del Lluís Nadal, allà al carrer Rosselló. Jo havia entrat l'any 63, em sembla recordar, i me'n vaig anar l'any 68. 5 anys vaig estar amb vosaltres, sí. I vaig acabar la carrera per entremig. Però us vaig demanar de quedar-me amb el vostre despatx, encara que tingués encàrrecs meus petits, personals, perquè m'hi trobava molt a gust. I a més teníeu un despatxet disponible i devia col·laborar a les despeses, suposo. Llavors, en un moment determinat, em va arribar un encàrrec important. Vaig mirar a dreta i a esquerra i em sembla que vaig desmantellar una mica el teu despatx. Perquè vaig demanar al Toni Ubach, i a la Rosa Campanyà a veure si m'acompanyaven a muntar el despatx. Perquè com tenia un encàrrec important, semblava més prudent fer-ho en un despatx propi. I així va ser, gràcies a que el Toni Ubach va dir que sí, em vaig atrevir a fer aquest pas d'estutelar-me, m'entens? O sigui, vaig abandonar el que em podrien dir el viver de Can Nadal. Vull dir, en els despatxos, hi havia uns despatxos que eren vivers autèntics. El teu, el de Federico Correa, també, el viver de l'Estudi Per, perquè ho recordis, no? El viver del d'allò del... Bueno, però... I aleshores, doncs, dic que està clar, me'n vaig endur el Toni Ubach, perquè vaig pensar que era la persona adequada per acompanyar-me en aquesta aventura de muntar el despatx. I la Rosa Campanyà, no sé si la recordes, la teva secretària. Bueno, llavors, me'n recordo que el Toni Ubach no s'arrugava. Me'n recordo que era una persona, no sé, d'una empenta tremenda, perquè va arribar el moment de fer el projecte executiu d'aquest projecte important. I el tio va dir, jo et calcularé l'estructura. I amb el regle de càlcul i el mètode de Cross va definir tots els estats estàtics i tots els moments d'inèrcia i tot. Vaig quedar. Bueno, si no hagués estat amb ell, llavors no hi havia estructuristes, eh? Què feien? No fem daus. Bé, aquest despatx va ser efímer, aquest despatx muntant l'any 68, perquè l'any 72 vaig rebre un... com es diu això? Una petició envejable, que era integrar-me en el despatx dels Buigues. No? Vaig tornar a mirar a dreta i a esquerra. La Rosa Campanyà no em podia acompanyar, però li vaig dir al Toni Ubach, escolta, Toni, vols venir amb mi al despatx dels Buigues? I cap a mitjans, o potser després de l'estiu del 72, ens vam integrar en el despatx del Buigues. Aquest departament que ha fet menció a ell, te'n recordes? Has dit, sí, a mi em van segregar, em van baixar en un pis a baix de Calvet. Vaig estar un temps a dalt a l'àtic, però vaig baixar a la tercera planta en un piset perquè va començar el tema de mòdul beton. No? I jo allà dalt no sabia què passava, ni idea. No? Vull dir, però segur que us vau conèixer allà, esclar, tu ho has dit mateix, no? Bé, la qüestió és que el despatx del Buigues va tenir problemes de continuïtat, organitzat com a potent grup de despatx, cap a l'any 76-77, i és quan va sortir la idea de crear una mena de societat, bueno, de societat no, d'entente, no? De col·laboradors i no sé què, o sigui, els que havíem estat treballant per ells, van passar a ser col·laboradors independents pel nostre compte,
però vivint al mateix edifici, i que va ser en el carrer Camp. El carrer Camp hi devíem anar a l'any 78 o l'any 80. Imagino, 79-80. Bueno. Bé, la qüestió és que què puc dir d'això del Toni? Doncs que el Toni me'n va ajudar a d'allò a muntar el meu despatx de vida efímera, però ens va acompanyar a entrar amb els Buigues. Però després, al cap de poc d'estar amb els Buigues, a l'any 76, se li va oferir d'allò al Buigues a organitzar un curs de projectes a l'escola. Perquè ell havia renunciat a la càtedra, no havia volgut prendre possessió de la càtedra per no jurar els principis del moviment, quan va guanyar la càtedra abans de la mort de Franco. No? Aleshores, va haver-hi un acte de reconeixement i se li va oferir una... No va poder ser la càtedra per la qual havia opositat i guanyat, que era de composició, però li van donar la càtedra que organitza la càtedra de projectes. I el Buigues va mirar el Toni, va mirar l'Enric Estigman, va mirar altres persones i van dir: si m'ajudeu, entrem a l'Escola d'Arquitectura. I des de llavors hi soc, des de l'any 76, ininterrompudament fins que em vaig jubilar. I el Toni Ubach també va entrar amb nosaltres a l'Escola d'Arquitectura. És a dir, que la relació del Toni, que va començar per aquesta d'allò, per aquesta vessant professional, pedagògica o professional o de professor, el que passa és que era un amic, perquè jo me'n recordo més de les vivències al marge del despatx i de l'arquitectura que no pas les que vam viure amb l'arquitectura. Per exemple, me'n recordo d'una esquiada al Matagalls. Jo amb el Toni he fet la baixada del Matagalls amb esquís, pujant en foques. No sé si ho sap la seva dona. Se'n recorda? Bueno, també vam pujar al Perdiguero, amb acampada a sota dels llacs de Literola. No sé si te'n recordes, també vam estar allà. Vam fer una boletada fantàstica als ports de Beceit. Vam collir molts rovellons i els van fotre tots. Vull dir, I després una cosa molt curiosa, que també segurament marca o dona raó d'alguna cosa que s'ha parlat aquí, que és que en un moment determinat algú va dir que jo podia ser útil si entrava a la Junta de Govern del Col·legi d'Arquitectes. I vaig estar 2 anys de tresorer. Quan em va tocar plegar, li vaig dir al Toni: vols ser el tresorer del col·legi? Però és que tenia un gran avantatge respecte de mi, que sabia el que era un balanç i un estat de comptes i totes aquestes coses. Jo no em vaig aprendre gens. I jo fa la feta que llavors li va agafar una afició que va acabar a la cambra. Estic segur. I va muntar la Caixa d'Arquitectes. Perquè li van agradar els números. Sí, sí. En fi, ja ho veieu. Vull dir... Però és veritat, O sigui, no renego d'aquesta relació, vull dir, quan vam estar junts al despatx durant uns pocs anys, després la col·laboració amb els Buigues, després quan els Buigues es van desmuntar, que vam crear l'estudi Camp 61 i que compartíem una planta, no sé si te'n recordes, que estava a darrere d'uns armaris perquè jo sentia les vostres converses i vosaltres sentiu les meves, no? Però és que també recordo aquestes altres circumstàncies que em fan pensar que era més que un arquitecte, era un amic, un company d'aventures. Bueno. Enric, gràcies. Joan Ardèvol. Bona nit. Família, el condol dels Ardèvols.
tingut la mateixa sort i la mateixa fortuna que els meus companys de treballar molts anys amb el Toni. I quan dic treballar molts anys amb el Toni, vull dir que, aviam, de l'any 90, l'any 89-90, i em sembla que no hem acabat, no, Andrés, a Medicina? No. Doncs de l'any 89-90 que treballem a la Facultat de Medicina de Barcelona. Per tant, la història de les meves vivències amb en Toni porten gairebé 30 anys. A part de que vaig tindre doncs, l'oportunitat de conèixer el seu pare perquè era l'arquitecte municipal de Vilaseca Salou, i per raons també de feina vaig conèixer el pare, després vaig conèixer amb ell i amb el Miquel també dels anys 70. Sembla que encara no tenies ni un títol quan treballàvem amb l'Escudero Ribot i tot allò. Vull dir, per tant, és una història ben també llarga i per donar la raó al Nadal, el Toni tot sovint, quan dibuixava i feia alguna solució que li esqueia, fer referència a Lluís. Això, Lluís, també ho hagués fet així. O una cosa semblant. I per què no m'ho deies? Home, no era el teu confident, però ara que has parlat de la relació que tenies amb ell, tot sovint la resposta per ell mateix, vull dir, la resposta és que, esclar, això, el girar, veus, això el Lluís també ho hagués fet així. Per tant, que consti la teva història. Vull dir que hem tingut moltes hores de compartir molts moments de projecte. L'Òscar i el David ho saben perquè ens han acompanyat durant 3 o 4 o 5 anys fent reunions setmanals, quan nosaltres ja fèiem entre setmana les reunions que per preparar la reunió setmanal. Per tant, amb el Toni hem passat multitud d'hores i n'he tret molt profit. M'hi he trobat sempre molt còmode amb ell, inclús compartíem l'ideari polític per compartir, vull dir que arribàvem a compromisos importants amb tots els nivells. I m'ho he passat bé en el sentit de que n'he tret més satisfacció que problemes. Fins al punt que l'última experiència i que es va quedar estroncada i que tu n'ets testimoni també era en l'obra que estem fent a la plaça Catalunya, reconstruir una escala amb bòveda de mocador, confiant que els artistes d'Urcotex, Pep Brazos i la seva colla, se'n sortirien de construir la bòveda de mocador. I tota la il·lusió del món amb aquest fet, perquè li agradaven no la professió, no només la professió, li agradaven les arts que hi havia darrere dels professionals que eren artesans, que sabien el que tenien entre mans i sobretot gaudia de les obres ben fetes, de l'obra ben executada, de l'obra que tenia el geni del qui la feia, que transmetia aquell interès que anava més enllà de si era com tenia que ser, però sí que hi havia el geni del que l'executava. Per tant, era una persona que disfrutava amb l'exercici de la seva professió, cosa que és molt complaent tenir-ho de company. Per tant, la meva memòria del Toni me situa en un lloc de privilegi, com el sol fet d'estar avui aquí parlant d'ell a tots vosaltres. Per tant, salut al Toni. Amb el Toni inclús vam fer una pel·lícula, vull dir que es van fer moltes coses, inclús una pel·lícula. Una pel·lícula sobre els neguits que teníem mediambientals i que va donar peu a viatges a Madrid, Antoni Bach, compartint una mica més, sostenibilitat i industrialització. Tema que el seduïa molt, la industrialització, amb la gent de Catalana Occident en vam parlar bastament de què podíem fer i com ho podíem fer d'aquesta.
És una intervenció molt curta. L'obra, doncs, de l'ordre del 30 o 40% del que entra en la pròpia obra, acaba sortint en forma de deixalles. La paraula sostenible, que és una traducció de l'anglès directe, sempre l'he trobat poc precisa. Realment, si fas el negatiu i dius, home, això és insostenible, com moltes vegades els negatius acostumen a ajudar bastant. Els francesos tenen una paraula que jo la trobo encara millor, que és durador, una cosa de durar. I el concepte durar jo crec que és molt clar. Per mi, indústria és entendre el procés d'una manera conjunta. Per tant, diguem-ne, no juxtaposant coses una al darrere de l'altra, sinó entroncant-les. Si parlem de construcció, seria de dir, escolta, és que el projecte i l'obra han d'anar junts. No pot ser que el projecte es faci amb independència de la construcció. S'ha de fer conjunt perquè, a lo millor, certes decisions de la construcció poden ser implementades ja en el projecte o a l'inversa. Tu industrialitzes, el que passa és que no estàs produint a l'obra, estàs produint en un altre lloc. Per tant, tu pots estructurar, o qui sigui, pot estructurar una planificació en la que simultàniament s'estiguin produint a cada una de les fàbriques, tallers, etc., tot un seguit de peces que s'estan fent al mateix moment i que l'únic que has de fer és portar-les a l'obra amb una cadència, que és la cadència de muntatge. A Itàlia, qui ho està fent és la indústria. Les indústries són les potències que assumeixen el risc de dir, ei, això s'ha d'industrialitzar, doncs ho hem de fer nosaltres. Llavors el que fan és desenvolupar mecanismes que puguin ser aplicats de maneres molt versàtils per evitar aquest temor que és la repetició sense límit d'una cosa. No? Les empreses, les indústries i l'administració es tindrien de liar. Els tècnics posaríem el nostre coneixement o la nostra participació en tot això, perquè penso que seria com gratificant poder fer propostes enriquidores i innovadores. Això fa 7 o 8 anys, o 9. Toni, que has estat molt content dels resultats de la cambra. Bé, David García, endavant. Moltes gràcies. Família, el condol. Jo em sento un privilegiat, perquè de tots aquests mestres que hi ha aquí n'he pogut gaudir durant molt de temps. El senyor Nadal, que per mi és el senyor Nadal, és de les poques persones que li parlo de vostè, perquè ell ens parlava de vostè a classe i se'n va quedar. Pues, doncs, fa més de 30 anys que per mi és un mestre, però en Joan, l'Enric, també fa pues, 30, 25 anys que els conec i en disfruto. Jo em sento un privilegiat. Em sento un privilegiat i a vegades penso que he tingut la sort de tenir una gran quantitat de mestres al meu voltant, ja sabeu pues, que he tingut altres persones com el Robert, l'Agustí, etc., molta altra gent, i en disfruto molt. Una de les persones amb les que he disfrutat més realment ha sigut amb Antoni. Antoni era un mestre amb totes les paraules. És aquelles persones que no només saben molt, sinó que ho saben transmetre molt bé i que a més ho fan amb una generositat extraordinària. I en Toni era així. En Toni, tots ho sabem, com a arquitecte, era una persona excepcional. La seva visió del petit detall, amb una precisió, amb una excel·lència, amb una elegància extraordinària, era captivadora moltes vegades, no? Quan el veies dibuixar amb aquella gràcia, doncs moltes vegades els que estàvem a la taula ens quedàvem mirant com dibuixava, sí. Simplement, no? I algú deia, jo no en sabré mai tant, no? Però era un dibuix
no artístic, sinó que sabia transmetre el que estava explicant. O sigui, que era la capacitat de transmetre idees a través del llapis. Això és una qualitat fantàstica per un arquitecte. Però després, com dèieu, no? Com, doncs sí, amb la regla de càlcul, clar, parlaves amb ell de l'obra grossa, que és la meva línia de treball, no? I t'entenia sempre, perquè tenia molt clar, abans de posicionar un pilar, on tenia que anar. Que és molt més important saber on va el pilar que no quina mida té. És molt més important encertar si el pilar està en una banda o en una altra, no si porta tres rodons del 12, cosa que realment té molt poca importància. Ja et dic que nosaltres ho fem amb uns aus quan, per decidir això. No? Crec que tots nosaltres podríem, tots, moltes dels que esteu en el públic, podríem estar parlant durant hores sobre el Toni, no? Però jo voldria parlar d'una passió secreta que teníem. L'obra grossa, el detall minúscul, no? Doncs no, parlàvem de la molt gran escala. Quan el Toni i jo teníem l'ocasió, que la teníem per sort moltes vegades, de tenir un parell d'hores per parlar nosaltres amb un cafetó, que el fèiem, allargàvem i l'allargàvem i l'allargàvem, parlàvem moltes vegades de la gran escala. Què vol dir la gran escala? Doncs aquella escala de territori que veus des d'un satèl·lit. Parlàvem de les grans regions, una cosa que li entusiasmava, i allà doncs, aprofitàvem per barrejar-hi la geografia. Qui no ha parlat amb el Toni de la importància a tots els nivells de les conques hidrogràfiques, no? Ho sabia explicar molt bé i amb això coincidíem. Era el fil en el qual entràvem perquè estàvem molt d'acord. No? Però clar, quan començàvem a parlar de les conques geogràfiques i parlàvem de com totes aquelles conques anaven a desembocar a un marc concret i les altres a un altre marc concret, ja no estàvem parlant de les conques, parlàvem d'un gran territori. Doncs el gran territori, per exemple, la gran regió del nord-est nord-americà, no? O la gran regió, que és la que ens concentrava més les discussions polítiques, econòmiques, socials, culturals, etcètera, etcètera, de pues, aquesta regió entre Lió i València, amb Barcelona pel mig, no? Que evidentment des del punt de vista hidrogràfic era una unitat. No? Clar, per què us explico això, que probablement té un interès potser íntim entre el Toni i jo, que dedicàvem moltes hores a parlar d'això? Per què? Perquè ens donava peu no a parlar de la regió ni a parlar concretament d'economia, sinó a parlar de tot. Amb el Toni es podia parlar de tot. Era una persona amb una cultura vastíssima. Molts de nosaltres poder sabem alguna cosa d'arquitectura i com que sabem poquet segurament ens repetim molt, no? Però és que el Toni probablement sabia de pràcticament tot. Podies parlar amb ell de política, com dèieu, no? O de territori, de la cultura, de la història. La història és un altre dels temes que ens unia moltíssim i podíem estar hores parlant i a més tots dos teníem uns certs coneixements i podíem estar parlant hores sobre com aquella conca hidrogràfica havia influenciat amb la lingüística, és a dir, no, això ho explico per veure un altre vessant d'en Toni que ho ha estat tocant tota l'estona, no? Clar, jo tinc un altre privilegi que el parlar l'últim, que seria el privilegi dels més joves en aquest cas, no? Em permet pues, agafar una mica el discurs de tots. Jo crec que el Toni era una persona exhaustiva, és la paraula que em surt, no? I absorbent. És a dir, realment quan començaves a parlar amb ell, passaven les hores, se'ns feia fosc, discutíem. Discutíem des de vessants, quan dèieu, no? El Miquel deies que érem molt diferents però treballàvem igual, no? O actuàvem igual, no? Amb el Toni em passava que la manera de pensar del seu cervell, de funcionar el seu cervell i el meu eren radicalment diferents. Perquè jo sóc cartesià, sóc quadriculat, busco sempre una llei, una norma, una equació, no? Abans li estava fent una equació al pobre Miquel, que deia, no podem parlar normal, no? I clar, jo intentava des de la racionalitat estructurar el discurs del Toni. És impossible. El Toni desbordava les fronteres de qualsevol cotilla que hi volguessis posar. Les desbordava absolutament, no? En el qual al final doncs, simplement era una espècie d'entusiasme
arrollador, no? Que s'enduia les coses per davant, el qual aconseguia, per exemple, estar treballant no unes ni dues, sinó tres vegades a la setmana, tres reunions, quatre reunions a la setmana, i a la professió ho feia el mateix. Pujava amb el carro, no? És que ell ja se n'havia anat 200 metres més amunt, tibant del carro, i tots a darrere que encara no havíem sabut ni cap on volíem anar. Ell ho tenia clar i es posava a tibar, i ja vindríem, no? I t'animava. Una altra cosa que feia és que ens llançava a tots, sobretot a la gent, bueno, suposo que a vosaltres també, però la gent més jove realment tenia també aquest esperit més pur dels líders, que el que et fa és convèncer-te de cap on has d'anar, no? I anaven cap allà. I això també ho feia dibuixant, no? Jo crec que amb aquestes converses que durant pues, probablement una dècada he pogut disfrutar, ens esbarallàvem, discutíem, però sobretot ens vam descobrir com amics, no? I la veritat és que se'l troba molt a faltar. Gràcies, David. Realment no és que fos sorpresa, no? Però descobrir amb les intervencions que hem anat tenint, no? La capacitat probablement del Toni i a través seu de l'arquitectura per establir, diguéssim, aquesta quantitat de relacions amb geografia, amb l'economia, amb els números, amb la tinença, amb la història. És a dir, aquesta capacitat com de ser, no? De vincular la professió amb tants matisos i amb tantes vessants. A mi em sembla que probablement aquest és una constatació de la vàlua del personatge i de la seva, no? Profunda, diguéssim, arrelament amb tants i tants i tants camps i llocs que avui han anat sortint. No sé, jo si vosaltres voleu afegir alguna cosa més, jo crec que també, si voleu afegir o creuar alguna consideració amb estis, jo també... Sí. El David ha explicat unes relacions i una amplitud de mires i t'has deixat alguna amb aquest aspecte, no, de que ho tocava tot. L'experiència sud-americana, que ens va costar una pasta rufa, el realisme màgic, que per nosaltres va ser el realisme total i absolut. Vull dir que no només desbordava amb propostes teòriques, sinó que acabava enredant-te i a posar-hi diners amb propostes de realisme màgic de Sud-amèrica. Vull dir que podia fer aquesta analogia amb això. Vull dir que era capaç d'enredar-nos rascant-nos la butxaca, ell el primer també, però vull dir que sí que desbordava, efectivament, desbordava l'àmbit de totes les qüestions que es plantejaven. No li feia por res, no li feia por res. Lluís, vols afegir alguna cosa? Enric? Tinc una anècdota que potser us agrada. Quan nosaltres tenim un professor de projectes que era una molt cèlebre a Barcelona, un home de categoria que era don Eusebio Bona, he sentit parlar molts. I tu, Enric, ara m'has dit que vivies allà al Rancho Grande, no? No, on vius? El Frare Blanc. El Frare Blanc és dalt de tot de Val, més quan s'agafa o... Bueno. Ens feien així, eh? Quan ja hi havia teníem un passillo molt llarg a l'Escola Vella, llavors teníem l'escola a l'últim pis, a les golfes, érem l'últim de la universitat. I allà hi vivia un vedel que es deia, era petit així, i li deien el rompetechos. Però era el pare nada menys que de la Victoria de Los Ángeles. De manera que passàvem pel passadís quan entràvem a classe i sentíem com la noia refilava. Aleshores, el senyor Bona, bueno, li teníem un respecte tremendo. I ens posava el temps, portava... Nosaltres vam ser la primera generació de molta gent. Teníem un ingrés dur
i es va acumular molta gent perquè hi va haver un parell de sessions que no van aprovar ningú i es van anar acumulant i vam arribar a ser 39. Quan a l'escola el còmput dels anys anteriors era que per 6 cursos eren 90-92 alumnes. Tocava a 15 per curs. Nosaltres vam ser 39 excepcionalment. Bueno, aquest senyor, doncs, quan el veiem venir, deia que ja ve i tot s'ha de venir. I aleshores ens donava l'exercici, el portava escrit, el preparava, eh? I a mi em dona un full, el llegeixo i posava balcón en ángulo con trompa cònica. Jo vaig fer una cara així, diu, jove, agafi el tren i vagi a Càceres, que en veurà molts. Ja està. Doncs és autèntic, això. És autèntic. Bé, crec que també estaria bé, avui que a més tenim tant aquesta assistència nodrida, si algú vol fer algun comentari o es vol afegir en aquesta mena de, no, de pluralitat, jo crec que el senyor Valls li agrairia amb una intervenció. Sí, sí, bé, bona tarda. Bé, jo del que he escoltat moltes coses les he viscut amb ell, perquè aquesta vocació de servei de la que s'ha parlat a la Càmera l'hem viscut. L'any 2002 jo prenc possessió i em fa el Toni una carta dient, escolta, a Catalunya, geografia, tenim un problema territorial, infraestructures. Tindríem que fer algo especial. Llavors teníem diners, avui és diferent, però llavors, si fem un pressupost, llavors el que diu la capacitat de convenciment de rascar-se la butxaca. Diu, home, necessitaríem diners perquè tinc que contractar dos o tres i tal, i què farem? I va inventar l'estudi Llotja d'Infraestructures. I amb l'estudi Llotja d'Infraestructures va dir, bueno, i això què farem? Jo li vaig dir, per què? Diu, no, no, econòmicament, i llavors va explicar, va fer tota l'explicació sobre el que suposaven les infraestructures. La Càmera tradicionalment havia sigut una impulsora del port, de l'aeroport, de tot això, però llavors ell va dir, no, no, fem un estudi tècnic, acadèmic i tal. Diu, però escolta, es va convèncer, vam fer un pressupost i va començar l'estudi Llotja d'Infraestructures. Endavant l'estudi Llotja d'Infraestructures, però llavors, sorpresa, el perfeccionisme del Toni, solament per dissenyar el logo, es va passar 2 mesos. I em telefonava cada setmana i em deia, escolta, Miquel, tornem a parlar. Dic, home, Toni, tu mateix. No, no, que t'ho vull explicar. Total, 2 mesos per l'estudi Llotja. Després va ser un èxit, va fer uns estudis que han sigut referent. Referent, ha sigut l'ànima durant tots els anys de la política de la Càmera de Reivindicació de les Infraestructures a Catalunya, ha fet estudis sobre l'aigua, sobre les conques hidrogràfiques, ha fet estudis sobre la B40, sobre... En fi, tot això ha sigut obra d'ell. I jo voldria posar en coneixement de tothom i de manifest el seu espit de servei totalment desinteressat. A més, em donava classes sobre les escales, la volta, no sé què, jo que sóc economista, però era aquesta capacitat de parlar de tot, res més. El recordarem. Ha fet molta esmena a la Cambra i a tots els temes que des de la Cambra es podien fer i intervenir. Sí. Hi ha una cosa que heu parlat que és, jo crec que és molt divertit. Això de la industrialització. Jo li deia, bueno, Toni, però aquí estan les constructores i que tu saps que ets tu. Escolta, no et preocupis. Va aconseguir reunir a totes les constructores catalanes, les més importants, amb una taula i quasi els va convèncer, que els va convèncer per fer un estudi sobre això, la duració, el projecte i l'obra, i quasi, després ja a poc va ser complicat perquè vam entrar la crisi, a fer un edifici amb aquest esprit. Te'n recordes, eh, Miquel? Bueno, jo quan vaig veure els constructors en allà amb un arquitecte vaig pensar, això és molt complicat, i ell ho va aconseguir. Anàvem en reunions a la Diagonal. Exacte. Bé, molt bé. Bé, jo simplement vull dir que a la Càmera el recordarem, i molt, li vam fer un homenatge, però queda la seva memòria lligada
absolutament a la reivindicació de les infraestructures de Catalunya i a la seva visió de les infraestructures. Jo crec que és ha sigut un gran llegat d'ell. Ara que parlava d'això, i té a veure també amb la idea de llarg termini, no? Aquesta idea sempre que la nostra societat ha de pensar mai a un curt termini. Les societats han de ser llargplacistes, no? I el benefici no s'ha de buscar mai en el curt, no? I a part d'aquesta idea, que suposo que també de la cambra, no? I d'aquesta visió, que jo crec que també és una idea bonica també per recordar al Toni, que és aquesta sensació de que l'impacte de les coses, de les persones, sempre té aquesta transcendència i que mai hauríem de buscar rendiments propers sinó entendre la vida dels edificis també de l'estat, sempre amb aquesta continuïtat. No? Jo crec que és una imatge molt bonica i molt encertada. Bé, jo crec que si algú més vol afegir-se en aquesta pluralitat de vessants i doncs, benvingudes intervencions i algú més vol fer un comentari? Sí, bona tarda. Soc Francisco Dieguez, actualment director de l'ITEC, però jo vaig conèixer el Toni quan era un de les constructores, una de les persones de les constructores que ens liava per fer tots aquests estudis. No? I la veritat és que la il·lusió amb la que transmetia aquests temes, no? I la veritat sempre ha avançat el seu temps, perquè ara estem parlant de BIM i de feines col·laboratives, i ell, això de la feina col·laborativa fa molts anys que parla, i que parlava, no? I que explicava que això, que la col·laboració de l'arquitecte i el constructor, que sortiran projectes millors, la idea que deia ell de l'acte únic, no sé si us recordeu, l'acte únic, li deia, que era la manera, diguem-ne, de fer una feina col·laborativa, de portar cadascú el millor dels seus coneixements per fer un bon projecte i una bona obra, no? Bueno, jo després vaig entrar a l'ITEC ara fa 5 anys i com a cambra també es va involucrar molt, van fer moltes sessions com les del David, que parlaven de tot, parlaven de la propietat horitzontal i la propietat vertical, parlaven de tantes i tantes coses que ell pues, sempre podia aportar. La veritat és que és una gran pèrdua i bueno, per mi va ser un honor poder treballar amb ell i més jo com a enginyer, no arquitecte, pues, també crec que és una bona col·laboració la que hem fet. Gràcies. Gràcies. Alguna intervenció més? Sí. Perdó. Hola. Soc el Vicenç i estem treballant amb tot un equip que estem aquí a la Casa Pasqual i Pons, que és el croquis que veieu aquí posat a la façana. Jo només volia dir que el Toni sempre parlava de l'edifici com un ésser viu. I... Em sentiu? Sí. Com un ésser viu. Només li volia dir a tots vosaltres i amb ell que l'hem cuidat tot el que hem sapigut entre tots i que fins que acabem i més enllà ho continuarem cuidant per ell, per l'edifici i bueno, sobretot per ell i per l'edifici. Això és el que volia dir. Gràcies. Un comentari més, una intervenció? És bonic que tanta gent tinguem coses a dir del Toni, per tant, aprofitem aquests moments. Bé, doncs aquestes coses acostumen sempre a agrair, també ara, també agrair naturalment les participacions i els records que ens han portat els participants de la taula de taula rodona, el col·legi, la degana, tots els membres de la Junta, vosaltres, amics, però jo crec que avui, per acabar, a part d'agrair-vos a tots, hi ha un agraïment especial, que és agrair al Toni la possibilitat de que avui ens haguem trobat aquí, l'haguem pogut recordar i a través d'aquest record hagin sortit tantes coses, tants conceptes interessants que ens han permès parlar d'arquitectura, de societat i de tants temes. No? Per tant, el meu profund agraïment al Toni i que avui ha estat present entre nosaltres. Gràcies a tots.